Tendeixo a moure'm una mica i per això suposo que hem acabat posant el micro inalàmbric. Bé, com ha dit molt bé el Jordi, m'agradaria que la presentació aquesta servís per clarificar una mica quines són les possibilitats, i de fet l'Isma m'ha donat un bon ajut perquè molts dels conceptes que ha fet servir ell els utilitzaré jo durant la ponència. Per tant, em sembla que intentarem que això que estem parlant d'internet no sigui un món tan allunyat del que seria el món real i explicar per què ens sembla que l'abast d'aquestes xarxes que ja existeixen, xarxes reals, amb productes reals, productes de qualitat, tinguin una amplificació i un diàleg a través del nostre consumidor més ampli gràcies a les xarxes socials. Per tant, una mica amb el guió de la proposta de ponència que teníem avui aquí, anirem des d'un enfoc més general de veure quina és la societat en xarxa, què seria el perfil digital i és el que intentarem incidir en què ens dona valor el que seria l'opinió de l'usuari, el que serien les xarxes socials com a espai de diàleg i d'amplificació dels nostres productes i per acabar valoraríem els nivells d'interacció que podem tenir com a productors o com a empreses i després veuríem què és la clau de perquè tot això funcioni, que per nosaltres és l'estratègia. Bé, el que seria el marc de la conferència hem intentat jugar d'una manera diferent. Hem intentat que la ponència ara ja està a xarxa, o sigui, la redacció del que estem dient ara ja està en xarxa, està en un format obert, per tant, coses que jo em pugui deixar podran estar portades per qualsevol de vosaltres o per qualsevol de persona que vulgui a través de la xarxa i podrà ampliar sobretot el que són els temes de referències i exemples. Aquest format, aquest diàleg, que jo ja hi he jugat a través del que seria la meva ponència, és una mica l'actitud que ens podem trobar com a productors o com a distribuïdors o com a marques que volem connectar amb usuaris en concret o amb consumidors en concret. Primer de tot parlarem del que és això de la societat en xarxa, intentar una mica clarificar i treure una mica el que seria la lectura una mica a vegades apocalíptica o a vegades excessivament ciberoptimista i que ens ha entretingut força temps i a més amb un cert sentit una mica endogàmic, amb el sentit que quan es descobreix una nova tecnologia i unes noves eines acaben emmirallant-se molt amb el que són les eines i realment es concreta poc l'atenció amb el que seria el contingut. Aquest primer pas sembla ser que es va superant mica en mica i per tant podem incidir en el contingut, això és una cosa molt interessant perquè podem aconseguir que realment la gent se l'acabi creient i perquè realment puguem descobrir que tot aquest espai del que avui parlarem, que és la societat en xarxa, tingui un sentit i realment sigui un espai interessant on aproximar-nos. Anem-hi doncs. Què seria això de la societat en xarxa? La societat en xarxa no deixa de ser una evolució del que serien els entorns naturals de l'home. I quan ara faci una mica a nivell del que s'ha fet a nivell d'estudis, com es focalitzen els entorns en què ha anat creixent la humanitat, no vol dir que la relació de l'aparició de la societat en xarxa faci que en desaparegui una altra, sinó que és una evolució i una transformació. El que seria el primer entorn de l'home amb els sentits. Evidentment que aquest entorn no ens l'hem carregat, sinó que ha anat evolucionant, però el primer entorn en què es trobava la humanitat no deixava de ser l'home amb els sentits i l'ambient més pròxim. Aquest era des de les primeres fases de l'agricultura nòmada fins que l'agricultura va ser una activitat fixa. El segon entorn seria quan l'home ja és capaç de construir les seves comunitats i per tant ja construeix les seves primeres polis, les seves primeres ciutats. I per tant aquí les estructures socials canvien. Fixeu-vos que intento relacionar tot el que seria l'apartat més social i més d'estructura de coneixement de la societat amb el que seria la tecnologia. Fins ara encara no hi ha intervingut. El tercer camp seria el tercer entorn, seria l'espai tecnològic. Aquest espai tecnològic ha anat evolucionant i el que seria primer una fase de construcció tecnològica en què les eines servien per simplificar les feines, s'ha convertit o ha crescut cap al que seria l'espai virtual. Per tant, el que podríem veure és que la tecnologia ja crea les seves pròpies regles de joc i crea un espai social en què hi haurà unes dinàmiques diferents. Tot el que seria l'estructura de la societat del coneixement té una relació amb el que serien els entorns 1 i 2 dels que hem comentat, però
té unes regles del joc pròpies. I per tant aquestes regles del joc cal entendre-les i cal jugar-hi perquè sigui realment productiu la nostra experiència a la xarxa. Una experiència a la xarxa, com veurem després, negativa, pot provocar una frustració i llavors pot fer que ens allunyem el que seria la xarxa. Per tant, com bé incidirem a mesura que anem fent la ponència, veurem que el que seria l'estratègia és molt important. Per tant, no estarem a la xarxa perquè s'hi ha d'estar, sinó que estarem a la xarxa perquè en busquem uns determinats objectius. Segur que aquests conceptes no deixen de ser associats al que ja està passant amb les xarxes reals, a les xarxes de mercats, que ha parlat l'Isma, o les xarxes de productes en concrets que tu hi estàs perquè tens una certa necessitat o hi vols ser perquè tens una sèrie de valors o una sèrie de diàlegs amb el consumidor o entre els propis productors o distribuïdors que tu vols tenir. Doncs això seria el mateix amb societat en xarxa. La generació, el procés i la transmissió de la informació el que permet és que la informació que nosaltres podem incidir en el que seria la societat en xarxa té un valor patrimonial. Ens trobem en una societat en xarxa que el que fa és trencar dos mites o dos espais que els altres dos entorns no havien pogut trencar. Un seria la temporalitat i l'altre seria l'espai. Com a ens humans, nosaltres som capaços de participar en un espai determinat, però que no està concretitzat en un lloc, en una conversa. Per tant, la meva conversa ja no dependrà d'on estic situat en un espai en concret i fins i tot no en un temps en concret, sinó que això em permetrà de formar part d'aquesta xarxa trencant aquestes barreres tradicionals d'espai-temps clàssiques. Això dona un valor molt important al que seria les possibilitats de la societat en xarxa, perquè ens permet interactuar, connectar-nos amb els nostres consumidors, però d'una forma molt versàtil. I per altra banda, aquest tema de que la participació també pugui ser virtual ens permet de connectar-nos i trobar seguidors o gent que busca els nostres mateixos valors en xarxa, per petits que siguin. I això és una cosa molt important perquè no deixa de ser una cosa que ja acaba passant amb el que serien les xarxes tradicionals. I estàvem parlant dels petits productes que ja anomenava l'Isma i que de fet deia la gent que està interessada en un determinat producte es concretarà en aquest producte. Doncs això passa el mateix a la xarxa, o sigui, el fet que ens moguem en un espai molt ampli quan diem internet no vol dir que nosaltres tinguem un interès d'abastar tot allò que volem, sinó que anem a focalitzar els nostres propis interessos. Aquest espai que ens permet aquesta societat en xarxa, que ja hem dit que està fora d'espai i de temps, doncs ens hi dona un valor important. Ens hem de creure això de la societat en xarxa i doncs potser sí. I ara aniríem amb el que seria el nostre segon punt de la xerrada, que seria el tema del jo digital. Si tanquem els ulls i ens remuntem uns anys enrere, ens adonarem que tot el que és internet ha canviat de forma molt ràpida. De fet, la majoria dels que som aquí som gent que hem entrat a la xarxa, que de fet quan érem petits no coneixíem el que era la xarxa, i en els darrers anys, sobretot, el que és el tema de la participació en xarxa, parlant d'internet, ha canviat molt. Molts, l'única relació o la principal relació que vam tenir amb internet era un simple correu electrònic, i això era l'única manera que nosaltres ens podíem comunicar en un espai temporal sense cap connexió física, que és el que dèiem que és l'avantatge de la xarxa. O sigui, aquest espai temporal que es trenca és una de les possibilitats que té internet. Quin va ser el següent espai de participació? El que serien els espais de participació de fòrums anònims. Tot aquest rol, que era al principi marcat per una cosa molt concreta, que era un correu electrònic, que gairebé era com una carta que rebíem nosaltres en un espai que era un ordinador, guanya valor en un espai participatiu. Quin va ser el gran error? Va ser el creure que aquesta participació era possible gràcies a l'anonimat. Se'ns ha anat demostrant que això no és cert i que potser, gràcies a Déu, la participació té valor quan hi ha darrere una personalitat i una persona que
que pot donar responsabilitats a aquesta participació. Això seria gràcies al perfil digital. Per tant, el que seria el creixement del valor de l'opinió dels usuaris a internet és gràcies al perfil digital. Això, que ens sembla a nosaltres que és sorprenent i que ha canviat de forma molt ràpida en els darrers anys, si nosaltres tenim contacte amb el que serien les generacions més joves, és una cosa que ja tenen assumit. I per tant, conceptes com el seu espai a la xarxa ja està assumit i el que seria, per exemple, un concepte tan important com seria el de la virtualitat també està entès. O sigui, la gent entén que pot estar connectada sense tenir, o pot estar dialogant sense tenir una presència física. És molt important, com a perfils que volem formar part d'unes xarxes determinades, entendre aquest valor, perquè estem en un procés de transformació social molt gran i el fet de no poder entrar en aquesta conversa ens pot allunyar de determinades converses. Per tant, home, és interessant que ja que ens hem vist amb aquest joc que ens hem d'incloure en un espai nou, en un entorn nou, nosaltres no érem digitals i ens haurem de convertir digitals, doncs que siguem hàbils a l'hora d'entrar-hi, perquè segurament les coses que ara han canviat canviaran molt més i per tant el nostre joc a la societat en tant que conversa també canviarà. Per tant hem de canviar una mica i hem de construir aquest joc digital. Almenys seria una de les coses que a mi m'agradaria que quedessin clares i que intentarem potenciar a través del que seria la continuació d'aquesta xerrada. Quan diem perfil digital, què volem dir? Doncs el perfil digital no deixa de ser el nostre espai a la xarxa, com ens localitza la gent a la xarxa, com ens veu, veure amb qui relacionem, per tant aquí ja entraríem en el segon concepte de xarxes socials, però també es focalitza una mica els nostres interessos amb la xarxa i per tant la nostra construcció d'aquest espai real amplificat amb xarxa i després també es veu una mica quina és la nostra capacitat d'influència en xarxa, que generalment no deixa de ser la incidència que ja podem tenir en xarxes reals, però amplificades. Tenint en compte, com hem dit al principi, que el que trenquem aquí és una barrera temporal i d'espai concret, doncs l'amplificació del nostre jo en xarxa, del nostre perfil digital en xarxa, pot incidir a molta més gent. Quan estem parlant de xarxa, sempre hem d'intentar no perdre'ns. Per tant, el nostre perfil digital no deixarà d'estar ubicat en un àmbit d'uns interessos en concrets. O sigui, que jo tingui el meu perfil a la xarxa no vol dir que jo hagi d'incidir en tots els camps, vol dir que jo trobaré el meu espai d'interessos a la xarxa amb una sèrie de gent que m'hi podré connectar amb espais i temps virtuals. Per tant, el que podré aquí és trencar unes barreres que físicament no tenia. O tenia, vaja. Les xarxes com funcionen? Les xarxes són molt àmplies. Tenim xarxes molt grans, xarxes molt petites. A dins de les xarxes hi ha microxarxes. Les xarxes funcionen per inclusió i per exclusió, és així de senzill. Les xarxes tenen les seves pròpies regles de joc. I jo, si vull entrar en una xarxa, hi entraré perquè té un determinat interès. Per tant, si jo m'estic apropant, per exemple, amb una xarxa molt en concreta d'un determinat producte, és perquè jo tinc interès en aquest producte. Si jo no tinc interès, ja no em ficaré en aquest espai d'interès. Per tant, què em permeten les xarxes? Com la seva transacció econòmica és molt barata i el fet de crear un espai a la xarxa no costa res o costa molt poc perquè la transacció de bits és molt petita, jo puc crear xarxes amb productes que el que seria la constitució física d'una xarxa més potent, que podria ser, per exemple, un gremi, que em costaria una certa infraestructura i una certa capacitat organitzativa, doncs jo això ho puc fer de forma molt fàcil. Per tant, jo puc crear una xarxa amb un determinat tema, amb un determinat producte, de fàcil constitució, i l'únic que haig de fer és aconseguir que la gent que estigui a la xarxa tingui prou empatia per fer-me gran la xarxa. Per tant, la meva capacitat d'empatia serà vital per poder fer créixer la xarxa. A baix cost. O sigui, l'avantatge que tenim és que és a baix cost i, per tant, com no costa res, ho pot fer qualsevol. Tampoc cal que ho faci un ens oficial, ho pot fer qualsevol persona. Per tant, això li dona una certa flexibilitat i una certa capacitat d'idea. Qui té una idea la pot transportar a la xarxa, té un baix cost i, per tant, la pot amplificar. Això fa que, com estava parlant abans amb el David en una de les converses abans d'entrar, que us farà la ponència després en anglès, la xarxa és un espai de possibilitats, i per tant s'han d'intentar fer créixer aquestes possibilitats. Els petits productors, els grans productors, la gent que són consumidors, tenen un espai per fer realitat
o per potenciar determinades idees. I aquest és un element molt interessant. Bàsicament, no m'agradaria potenciar el tema tecnològic i m'agradaria potenciar el tema de diàleg. I quan estem parlant del que serien les xarxes socials, el que podem trobar aquí és un espai importantíssim de diàleg i de transparentació de les marques i dels productors. Això què ens permet? Ens permet fer una connexió molt directa entre gent que està creant un producte i gent que té ganes de consumir-lo. Aquesta possibilitat la podem crear nosaltres o ens la podem trobar creada. Després, quan veiem els nivells d'interacció, descobrirem que hi ha marques que s'han trobat amb que la seva presència a la xarxa no ha estat controlada ni per ells, sinó que ha vingut controlada des de l'exterior, des dels propis consumidors. Per tant, els consumidors, entorn d'un determinat producte, tenen la possibilitat de crear aquesta xarxa. Nosaltres, o si som productors, o si som distribuïdors, o si som algun gremi que està defensant un determinat producte, o associació, tenim la possibilitat de construir aquesta xarxa i la podrem construir d'una forma més amable, segurament. A vegades el fet de que l'exterior es construeixi una xarxa no sempre es construeix en tons positius. Per tant, el fet que puguem construir nosaltres a la nostra pròpia xarxa digital ens tindrà un cert control. Per això la capacitat d'avançar-se aquí té un cert interès. Aquest diàleg ens permet això, jugar més directament amb el que serien els nostres consumidors i ens permet jugar amb ells. I ens permet jugar amb ells no amb la idea que hem de tenir el control de tot el diàleg, sinó que ens permet de jugar, donar pistes perquè els propis consumidors juguin i ens permet la possibilitat que els propis consumidors siguin els que estan defensant el nostre producte. I això és un element molt interessant, o sigui, aquesta rèplica del boca a orella que ja existeix amb les xarxes presencials, les reals, tenen una possibilitat d'amplificar-se amb el que serien les xarxes digitals. I això, com si donem per fet que la societat sí que existeix, la societat digital, doncs què millor que a través d'aquests perfils digitals que són els nostres consumidors ens puguin defensar o puguin jugar amb el nostre producte. Em sembla que és un element interessant a fer-hi, a reflexionar-hi. Passaríem al pas següent, al punt següent, que serien els nivells d'interacció. Fent una mica d'anàlisi, ens trobem amb diversos tipus d'interacció davant del que seria, en aquest cas, els productors o els distribuïdors de productes catalans, però de qualsevol àmbit empresarial. Ens trobem gent que no hi ha entrat perquè no ha construït la seva identitat digital o si l'ha construït no l'ha construït com a empresa. Per què? Segurament no hi ha acabat entrant perquè no hi ha trobat la necessitat, o sigui, és una cosa molt senzilla. No acabes entrant-hi no perquè no pensis que hi hagis d'entrar, segurament no hi has entrat perquè has pensat que no era un lloc on trauries cap benefici. M'agradaria animar, des de la possibilitat que tinc en aquest espai, amb una audiència important dins el sector, animar que la gent ho faci. Perquè el que dèiem, ens podem trobar que siguin els propis consumidors que es comencin a crear xarxes digitals en el que seria el nostre propi producte per al seu propi interès, i això ho faran d'una forma activa i d'una forma espontània. Si nosaltres som capaços d'avançar-nos o de detectar a la gent que ja està parlant dels nostres productes a la xarxa, doncs ens donarà un diàleg amplificat dels nostres productes de forma molt amable. Això la xarxa, aquest diàleg directe i transparent, el sap valorar. I el sap valorar amb el que dèiem, amb les pròpies normes de la societat en xarxa. Això vol dir, i després ja ho destacarem més en la part de l'estratègia a seguir, que la nostra entrada a la xarxa serà importantíssima. Per tant, a l'hora de definir perfils com a empreses, de definir quina serà la nostra estratègia de diàleg, qui contestarà, qui moderarà la xarxa, és un element clau. De fet, no seria res més que la rèplica del que pot passar amb qualsevol comerç, que quan hi ha algú que es queixa, ha d'haver-hi, o algú que està fent una pregunta, ha d'haver-hi el propi circuit de contesta. Doncs a la xarxa ha de ser el mateix. Aquesta resposta ha d'estar rumiada. No ens podem emmirallar entre la xarxa per unes determinades eines, sinó que darrere ha d'haver-hi una base estratègica que a vegades el que fem és modificar o revisar el que seria fins i tot la part més estructural de la nostra empresa. Estic avançant continguts que després avançaré, però una mica seria aquesta. Aquesta seria el primer esgraó, seria aquest de
que nosaltres pensem que no cal interacció o que la interacció no és interessant en el nostre espai d'interès, en la nostra xarxa. El segon pas seria quan sí, quan veiem que internet és un element important de ser-hi i el que nosaltres fem és oferir els nostres productes perquè la gent els pugui veure o fins i tot els pugui comprar. Això seria un segon nivell d'interacció, més potent que el fet de no ser-hi, evidentment, perquè només el fet d'estar en xarxa, el fet d'estar a la xarxa i exposar-te al gran públic, el que fa és que tu puguis tenir una visibilitat molt més gran dels productes que fas. I quan estem parlant de gran públic no ens estem referint per globalització en tot el món, que sí que ho estem fent, sinó que també podem fer que gent que està molt pròxima a través de la xarxa descobreixi que nosaltres hi som, perquè a la xarxa la gent ja hi és, i com ja hi és poden detectar que hi ha un producte pròxim que hi és. No estem parlant de l'amplificació global del que ofereix la xarxa, sinó que normalment segurament acabarem a parar en espais pròxims, però que la xarxa també ens servirà per trobar-nos. O sí, però seria una llarga cua aquesta d'usuaris que puguin anar a parar al nostre espai d'internet de forma casual. Les vendes a través d'internet és un primer espai per nosaltres poder arribar a uns nivells de relació amb el consumidor més amplis, ofereixen la possibilitat aquesta de trencar espai i temps que hem comentat al principi i per tant el que possibilitaran és que la gent puguin agafar i puguin comprar i adquirir els seus productes de forma més senzilla i sense haver d'esperar un temps en concret. Això juga un element important i és un nou joc que s'hi ha de començar a rumiar, el joc dels intermediaris. Les xarxes el que possibiliten és que productors i consumidors puguin tenir una proximitat molt més gran. El paper dels intermediaris ha de canviar, llavors no crec que els intermediaris han de desaparèixer, segurament tenen el seu joc, però el seu joc a dins de la societat en xarxa ha de canviar, perquè si no canvia el seu espai deixarà de tenir interès, perquè els productors voldran tenir contacte directe amb els seus consumidors. Per tant, el joc amb els intermediaris ha de ser un altre. El tercer esglaó seria el que seria l'espai més social de les empreses. Aquest element és clau. O sigui, entrar en aquest tercer esglaó, que no vol dir que s'hagi d'entrar de manera qualsevol perquè és la manera en què és més complicada d'entrar-hi, ofereix tots els ventalls de possibilitats que té la societat en xarxa, però també obliga unes determinades actituds. Aquí la relació de l'empresa amb els seus consumidors serà molt directa i ja no estarà a internet només per vendre producte, no només per mostrar-se, sinó per dialogar directament amb el que seran els seus consumidors. Per tant, el que dèiem al principi, aquesta resposta haurà d'estar rumiada, la seva base estructural com a empresa haurà de canviar, la seva comunicació jugarà amb aquest tipus de conversa, per tant la seva acció serà molt més transparent. Aquesta actitud és la que es valora en xarxa, la transparència, el fet de dialogar obertament amb el seu consumidor, amb el fet de donar joc al consumidor, el fet que sigui el propi consumidor que pugui defensar a la marca, per tant sigui el millor venedor, el millor consumidor sigui el propi consumidor. Bé, per acabar, m'agradaria fer referència al que seria l'estratègia, que ho hem anat anomenant, i després fer això una mena de conclusió per veure si m'he sabut explicar prou bé. Quan diem que el 80% dels grans grups de distribució estan a la xarxa i ja utilitzen les xarxes socials per relacionar-se amb els seus consumidors, vol dir que és una cosa important. Entenc jo que si el 80% de les grans marques hi són, és interessant ser-hi, segurament si no, no hi serien. Hem dit que la presència a la xarxa era per un interès. Jo crec que per petits que siguem, per petits productors que siguem, per petits distribuïdors que siguem, ens interessa estar a la xarxa perquè serà una manera molt més directa de contactar amb els nostres consumidors. I és un pas que podem generar o que podem aproximar-nos abans que això sigui massa tard o que no sigui massa tard, sinó que no ho hagin fet els propis consumidors. Per tant, estem dient que l'estratègia i el pla de comunicació de l'empresa són importantíssims i revisar l'estructura de l'empresa per poder tenir aquest altre tipus de conversa amb el consumidor també ha d'estar revisada.
Això ha d'estar fet abans d'entrar a la xarxa, abans d'obrir aquesta llumeta, abans de crear qualsevol perfil, abans de fer qualsevol acció amb la xarxa, està bé que revisem quin serà el nostre procediment a la xarxa. Si no podem fer un pas en fals, doncs que ens pot generar uns problemes. El pitjor dels estats a la xarxa és haver-hi entrat malament. I segurament si ha entrat malament doncs perquè no hi ha hagut una estratègia o perquè no hi ha hagut una revisió de l'estratègia. És important de fer aquest pas previ abans de començar la nostra acció a la xarxa. I per últim, una de les coses que és elemental en qualsevol estratègia i és bàsica, però que a vegades passa per alt, és cercar la mètrica de resultats. I de fet és com una obsessió que tenim nosaltres en tots els projectes que fem, que és que incidim en que és importantíssim que la gent no ha d'estar a la xarxa perquè hi ha d'estar, sinó hi ha d'estar en benefici o buscant una sèrie de resultats. Per tant, la persona que està venint un determinat producte el que vol és que la seva presència a la xarxa l'ajudi a aconseguir vendre més producte o a tenir almenys un diàleg més directe amb els seus consumidors. Per tant, n'ha de treure un benefici directe. Aquesta mètrica de resultats ha d'estar plantejada amb l'estratègia abans d'entrar a la xarxa. Per què? Perquè serà el nostre marc de diàleg amb el diàleg a la xarxa. O sigui, la nostra valoració de la nostra presència a la xarxa es podrà valorar amb una mètrica de resultats. Si això no està pensat, serà molt difícil que nosaltres puguem valorar si aquesta acció a la xarxa és interessant o no hi és. I després la nostra presència a la xarxa no s'acaba només sent-hi, sinó que apareixen figures com les dels community manager, que és una figura que se'n comença a sentir força a parlar i a vegades dius, què és un community manager? Bé, un community manager és aquella persona de l'empresa o de fora de l'empresa que té l'habilitat de conèixer els continguts que estan passant allà i els sap dinamitzar. Per tant, no nosaltres entrarem a la xarxa creant un perfil o creant un grup i allà ho deixarem, sinó que hi ha d'haver-hi una persona que vetlli per aquest diàleg i l'ha d'animar, l'ha de treballar. Per tant, la nostra presència a la xarxa no serà una presència que hi som i s'acaba, sinó que hi som i continua. I segurament no deixarà mai de tenir continuïtat. Per tant, qui busqui una feina interessant en futur, la Community Manager segurament és una de les feines interessants. És una feina molt creativa perquè també ha de tenir la capacitat de descobrir i de fer connexions i de trobar idees per poder dialogar de forma interessant amb els que seran els seus usuaris i per tant els que estan defensant el seu producte. Bé, si m'he sabut explicar bé i per acabar, perdona Jordi que potser m'he allargat una mica, si acceptem que hi ha una societat en xarxa, si ho acabem acceptant, si creiem que realment hi ha una nova possibilitat de dialogar amb els nostres consumidors, hauríem de fer una revisió de si ho estem fent o no ho estem fent. Si ho estem fent, revisar si hem anat a buscar una mètrica de resultats. Si no ho hem fet, establir-nos bé com a perfils digitals a dins de la xarxa i a començar a cercar aquest diàleg amb el que seria el nostre consumidor. És un marc de possibilitats. Tampoc ens hem d'ofegar, sinó que ha d'haver-hi unes pautes, un timing, que aquesta estratègia ja la marcarà. L'únic que cal és una mica de seny i de sentit comú i que de tot això els catalans en sabem molt i per tant només es tracta de portar-ho amb el que seria la nostra presència a la xarxa. M'agradaria acabar amb aquesta xerrada amb una frase que deia Nietzsche, que deia que els grans esdeveniments arriben sobre potetes de colom, per tant no se'ls escolta arribar. Segurament això de la societat en xarxa ha anat arribant de forma molt suau i ara segurament hi estem immersos. Ha sigut un gran canvi i és un gran repte que tenim. Gràcies per la vostra atenció. Us convido, si voleu, a fer noves referències amb el que seria aquest document que hi ha a internet i moltes gràcies per la vostra escolta. Espero haver estat clar.